Bona tarda a tothom, benvinguts en aquesta sala de l'Institut d'Estudis Catalans, la sala Prat de la Riba, que ens presideix des d'aquest bust magnífic que tenim aquí a la paret. Us vull saludar a tots de part del president de l'Institut, que li hauria agradat molt ser aquí, però coincideix aquest acte exactament amb un acte que es fa al Palau de la Generalitat sobre la inauguració de l'any Carné. Aquest és un any dedicat a Carné. Voldria saludar en primer lloc a la família d'en Ramon d'Abadal. Estem molt contents de poder fer aquest reconeixement a Ramon d'Abadal, que ha estat un dels grans historiadors d'aquest país nostre. Jo no voldria dir gaires coses. La seva obra és superconeguda, i més pels que som aquí, des de la Catalunya carolíngia, a de visigots els catalans, a l'abat Oliva, en fi, els primers contes catalans, tot el que va arribar a fer. Jo voldria dir algunes coses d'ell que em sembla que d'alguna manera perfilen la seva manera de ser. He agafat una entrevista que li va fer Baltasar Porcel el 1967, on hi ha unes coses absolutament interessantíssimes. En llegiré alguns trossos, si em permeteu. Pregunta Porcel. Diu, he sentit dir, senyor Ramon d'Abadal, que sou d'una antiquíssima família del país. Això a mi m'imposa un gran respecte, i no pas per factors nobiliaris, sinó per una qüestió d'arrelament, de correspondència entre l'home i la terra. Resposta de Ramon d'Abadal. Efectivament, sóc d'una família amb una tradició, sí, encara que és fals això de les famílies antigues, entre cometes. D'antigues totes les famílies ho són. La diferència entre els uns i els altres rau, però, en l'estabilitat de radicació enganxada a la propietat de la terra i el fet d'haver guardat els papers que ho documenten, que és el cas de la meva. Veus-ho aquí. Una mostra, em sembla, diguem-ne, de l'humilitat que tenia ell. Un altre fragment d'aquesta entrevista. Pregunta. Seguint un criteri de catalanisme més o menys segle XIX, els podríem titllar els Abadal primer d'anticatalanistes i més tard de catalanistes? Resposta. El meu pare, que tenia la carrera de lleis i feia de pagès, va ser a la plana de Vic allò que se'n diu un cacic. Es necessita valentia per dir això. I quan es va formar el catalanisme polític, que fou una creació dels fills segons de les cases de pagès que venien a estudiar i a exercir a la ciutat, el meu pare va ser també catalanista. Ja us he dit que vàrem seguir una evolució normal. En un altre moment, explica que Puig i Cadafalch va ser qui el va cridar a formar part de l'Institut el 1943. Diu, jo havia tornat, després d'haver-me d'ocupar molt, diguem-ne, de les propietats familiars i també d'haver participat en política i d'haver estat a l'exili, diu, havia tornat a la història i a l'erudició. Em sento deutor amb l'Institut i amb el país. El 1949, entro a l'Acadèmia de Bones Lletres i el 60 a l'Acadèmia d'Història de Madrid. I explica, i això m'ha cridat molt l'atenció, que un temps la societat històrico-arqueològica a la qual ell pertanyia es reunia a casa seva, a casa d'Abadal, atès que per raons de salut ell no podia sortir-ne. Llavors els altres membres, que llavors eren pocs, anaven a casa seva i feien la reunió de la societat allà. De fet, Abadal, en aquesta entrevista, que jo trobo fantàstica, no s'està pas de manies. Critica l'arxiu de la Catedral de Barcelona, on diu, fins ara hi havia un tap, car no s'hi deixava entrar ningú, cosa que ha perjudicat la Catalunya carolíngia, de la qual diu que és feta en equip. I diu, he tingut una atenció molt especial a no fer-la dependre de la salut d'una sola persona. Esperem que una hora o altra, la Catalunya carolíngia, l'obra s'acabarà.
Bueno, em sembla que ara ja la tenim acabada, pràcticament, no? I per concloure, una perla que, si la digués jo, potser em podria costar un problema judicial. Pregunta. Els polítics republicans, quins eren a Madrid favorables a Catalunya? Resposta. Cap. Eren anticatalans gairebé tots ells. Azaña, Prieto, Alcalá Zamora. El castellà no tolera mai el català. Només tolera el que obeeix. Tan sols alguns andalusos entenen Catalunya. La majoria del poble català és petit burgès i tot treballador català aspira a ser-ho. El proletari no català no es farà catalanista, no, en contra del que molts creuen. I acaba en un altre moment, i amb això acabo, opina el següent sobre la democràcia. Diu, soc contrari als règims de partit únic, baldament vagin avalats pel vot de la majoria. Soc pluralista, però amb pocs plurals. I em sembla que amb aquestes, bueno, aquestes frases, d'alguna manera, et fas una mica la idea de com era Ramon d'Abadal. No sols de la seva senzillesa, sent un gran erudit, un gran savi, un dels historiadors més internacionals que hem tingut, sinó també de que se li podia preguntar de tot i de tot deia francament el que pensava. Un home, doncs, amb molta sinceritat. Per l'Institut, doncs, és un goig poder-se unir en aquesta commemoració que fem, juntament, diguem-ne, amb l'Acadèmia, juntament amb la nostra societat d'estudis històrics, i espero, doncs, que la jornada d'avui, doncs, sigui satisfactòria per tothom. I, sense més, passo la paraula al doctor Borja de Riqui. Moltes gràcies. Bona tarda. Agraeixo molt als amics de la Societat Catalana d'Estudis Històrics que ens hagin convidat també a estar presents en aquest primer acte del cinquantenari de la mort de Ramon d'Abadal. Perquè Ramon d'Abadal, com s'ha dit fa un moment, fou president de l'Acadèmia de Bones Lletres en uns moments molt difícils. És per això que la nostra acadèmia, el 8 d'octubre d'enguany, farà un acte dedicat a Ramon d'Abadal on tractarem la renovadora presidència de Ramon d'Abadal 1954-1961 dins d'un cicle de sessions que farem de moments històrics de l'Acadèmia de Bones Lletres. Com saben vostès, l'Acadèmia de Bones Lletres és la més antiga de l'estat espanyol. És l'única que no és borbònica. És fundada encara en l'època dels Àustries, a l'any 1700, en època de Carles II. Per tant, no és borbònica, és austriacista. I per tant, que sigui Ramon d'Abadal un dels seus presidents, forma part dels molts fets commemoratius que volem fer amb aquest cicle de sessions. Com ja he dit, Ramon d'Abadal fou president de l'any 54 al 61. El seu discurs de presa de possessió, que és excel·lent, parla molt clarament, i pensin que estem a l'any 54, de voluntat d'obertura de l'acadèmia, de superar les divisions de la Guerra Civil, i el seu tarannà liberal es mostra clarament manifestant que allò ha de ser un, dirà textualment, lloc neutral de convivència. Per tant, les institucions culturals han de prescindir de les divisions que s'havien forjat arran de la Guerra Civil. Mostra d'aquest tarannà d'Abadal és l'intent, per exemple, d'incorporar a l'Acadèmia de Bones Lletres personalitats que fins llavors havien estat marginades, tot i la seva rellevància. Carles Riba, Jordi Rubió Balaguer, Josep Maria de Sagarra i fins i tot en una sessió conjunta extraordinària van ser votats per unanimitat com a acadèmics Ferran Soldevila i Jaume Vicenç Vives. Era una mostra molt clara del tarannà liberal i obert
que Abadal va, diguem-ne, donar a l'acadèmia i que també es va concretar en una participació molt activa. Hi ha més de 30 intervencions de Ramon d'Abadal a sessions de l'acadèmia. Malauradament no tenim el text de tots, tenim resums i alguns guions d'aquestes sessions en les quals ell feia normalment 5 cèntims del que podien dir dels llibres, de les publicacions que estava preparant. Intentarem per aquesta sessió preparar una mica aquests materials i poder-los presentar què va significar per l'acadèmia i en general per la cultura catalana aquests anys de presidència de Ramon d'Abadal. Gràcies. El doctor Jaume Sobrequés, president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, té la paraula. Bé, senyor president de la secció històrica arqueològica, senyor president de l'Acadèmia de Bones Lletres, doctor Borja de Riquer, amigues, amics, el 21 d'octubre de 1965 vaig ser investit de l'honor i de l'alta dignitat d'esdevenir secretari del senyor Ramon d'Abadal. Ho vaig ser des d'aquell 21 d'octubre de l'any 65 fins al 17 de gener de 1970 en què va morir. Recordo, tinc un record emocionat d'aquella nit. El seu fill Joaquim em va trucar cap a la una de la matinada, vine, el papà, que és com li deien, el papà acaba de morir i t'has d'ocupar de qüestions administratives, esqueles, i per tant vaig ser a casa del senyor Abadal aquell gener de 1970. Al llarg dels anys que vaig treballar amb ell, a part de les experiències personals que ara no s'escau aquí d'explicar en detall, algunes són excepcionals en quant reflecteixen quines eren les preocupacions del senyor Abadal, em va donar, poc temps abans de morir, em va donar un sobre amb una cinquantena llarga de fitxes escrites de la seva mà, en la que des de l'any 1988, que és quan va néixer, ell explica, naturalment, quan ja té l'edat per poder-ho fer, fins a l'any 1967, explica els esdeveniments més importants de la seva vida. És com una mena d'autobiografia que reflecteix d'una manera fidel, desacomplexada, quines eren les preocupacions del senyor Ramon d'Abadal, quins eren els objectius, què era allò que li interessava, què era allò que l'ocupava, que era allò que el preocupava i el feia patir, en alguns casos, molt, i també quines eren les joies que ell havia tingut al llarg d'una vida que estava en la recta final. I potser se sorprendrà. Jo, llegint totes aquestes fitxes, ara en donaré un petit tas, he arribat a fer una síntesi de quines eren les preocupacions quotidianes del senyor Abadal. El senyor Abadal és conegut, i el senyor professor Salrach i Feliu n'explicaran la trajectòria com a medievalista,
i la doctora Marta Prevosti n'explicarà el seu interès pels temps antics de la història de Catalunya. Però al damunt d'aquesta anàlisi de l'obra erudita, jo crec que puc afirmar que el primer objectiu de Ramon de Badal, allò que li va interessar pel damunt de tot, era, en primer lloc, la família. La família. Les notes d'aquest dietari autobiogràfic inèdit, naturalment, estan farcides d'informacions de tota mena, positives o negatives, de salut i de malaltia, de quin era l'entorn familiar, què deien els seus fills, etc. El segon tema que preocupava pel damunt de tot en Ramon de Badal era la salut. En aquestes notes es reflecteix, s'explica dia exacte dels ingressos que ell va fer a Puigdolena, un sanatori reservat per malalties de tuberculosi, de pneumonies, de pleuresies, totes són les malalties que va tenir el senyor Badal, entre moltes d'altres que s'expressen en aquest dietari. Ell va fer aquestes estades, algunes de moltes setmanes i molts mesos, a Puigdolena, per a la recerca de la seva salut. En tercer lloc, entre les preocupacions del senyor Badal, hi havia la qüestió del patrimoni agrícola i ramader, i també, menys, però també, del patrimoni industrial. Aquest era el tercer gran tema que preocupava i que estava constantment reflectit en aquesta autobiografia que que us va llegar a través meu quan la pugui publicar. El quart element de preocupació de Ramon de Badal era la casa. La casa. En aquest dietari hi ha infinitat de notícies, hem arreglat la teulada, hem obert un camí, hem construït la torre, hem posat marbre en les terres, hem fet la pintura dels murals, etc. La casa, això és constant, és permanent. I arribem, en quart lloc, a la història, que és per l'únic que la majoria dels ciutadans el coneixen i que és avui l'objectiu central d'aquesta sessió. La història. Constantment, avui publico això, avui treballo aquest tema, estic transcrivint aquests documents, etc. La història. Després, els honors. El senyor Badal va ser un home bastant presumit. Tots els honors que va tenir en vida, els ingressos a l'Acadèmia de Bones Lletres, a l'Acadèmia de la Història, els contactes que va tenir amb l'École de Cartes de París, amb la inscripció, amb l'Acadèmia d'Inscripcions i Belles Lletres, tot això és reflectit d'un orgull d'haver estat nomenat per aquestes acadèmies. També hauríem de parlar dels amics. El senyor Badal no va tenir gaires amics, però en va tenir alguns molt persistents. Diu, avui hem anat a l'Hora del Rin amb els d'Oriola, avui hem anat al Liceu amb el fulano, amb el mengano, avui hem anat a restaurant de luxe d'aquell moment. I ara, més per acabar, els llegiré algunes de les gairebé centenar
de fitxes que jo he transcrit i que algun dia publicarem. Per exemple, 1888, 1 d'octubre, naixement a Vic, primera ensenyança al Col·legi dels Maristes, a la plaça de la Mercè, que després es trasllada al Convent de la Carme, amb entrada pel corredor de Gurb. Passem els estius del Pradell. A casa van morint els meus germans i els meus avis. Dormo al segon pis, extrem nord, al braç baix de la casa. Entre 1890 i 2004, estudio el batxillerat al Seminari de Vic. Venen a examinar-nos alguns professors de l'Institut de Barcelona. A partir del 1900, continuo el batxillerat amb els germans maristes al Convent del Carme. Anem cada curs a examinar-nos a l'Institut de Barcelona. 1904. Passo els hiverns de Barcelona a casa de l'oncle Ramon, que vivia a la Rambla, Catalunya, número 13. I estic cursant la carrera de dret a la universitat. Per Tots Sants del 1904 neix la Maria de Badal i de Fons de Vila, condeixebles seus en aquell moment, Ferran Valls Taberner, Lluís Nicolau d'Olga, Guerra del Riu, Noguer Comas, Codert, Eduard Segà, etc. Ara me'n salto 10-15. 1917-1923. Diputat provincial de la Mancomunitat pel districte natal de Vic-Granollers. Elegit juntament amb Prat de la Riba i Fages a la primavera de 1917. A l'estiu, mort Prat de la Riba. A la primavera de 1921, reelecció amb Riba i Espanya. A l'avinguda de la dictadura, setembre de 1923, som destituïts. A la tardor del 22, catalanització de la publicitat. 1923, estada al sanatori de Mont-Repòs a Suïssa. Retorn pel maig des de primers de gener fins al 1.7. Estada a Geneva també l'any 24, 25. Vull arribar als anys 1936, 18 de juliol, la revolució. Sortida el 2 d'agost cap a Marsella, Bourmadam, Perpinyà, Sant Damià i Marsella. Vist que a Florència passo l'estiu del 1937 a l'Alto Adigio, Torí, reunió a Gènova, Florència, Abadia, Miquel Àngel, 1937, Costa Lovara, Innsbruck, etc. L'estiu del 30-38, Estuva i Val, sobre Innsbruck. A la tardor, octubre, trasllat de la família a Bilbao. Roma, setembre, mor la mamà Remei. Ja passo l'any 47 i acabo. 1947, he obert les pàgines i fins pel que ha sortit. Entro al negoci de casa Muller. Plantem 3.500 arbres als aigals. Serra fa els retrats, pitó, de tota la família. Torno a Puigdelena el 7 de gener. El 10 de febrer i el 19 d'abril, visites de Pijuan a Puigdelena. Treballo en els retaules carolingis, documents de la Baix, Gerri a la Roda i deixo llestes, que deixo llestes al final de març.
Ja, el mateix any 47, doncs, faig pròleg de Pros Bernat, redacto el president dels Pallars i Bols, etc. I una dona de tota la família. En Quimet es declara el 25 de setembre a la Maria Teresa, que van ser els teus pares. I vull dir que arriba aquest detall, i d'aquest n'hi ha 300. Publico a Vic la presentació de problemes del camp. Anyada molt dolenta, això és el 48. Secada fins al setembre, arribats a l'estiu, a 36 graus. Publico l'abat Oliva Bisbe de Vic i la seva època. Publico a Vic efemèrides mil·lenàries al monestir de Sant Pere Bo, etc. Aquest dietari, que jo assumeixo el compromís de publicar degudament anotat per facilitar-ne la comprensió a tots aquells que s'interessin per la trajectòria de Ramon de Badal, doncs constituirà una mena, així ho he posat jo en el programa, una mena d'autobiografia, perquè tot allò que s'escrigui té de les notes, serà sorgit de la pluma directa d'un manuscrit que Ramon de Badal em va lliurar poc temps de la seva mort. Bé, res més, gràcies, i ara tot seguit ens parlarà el doctor Josep Maria Salrach sobre els orígens nacionals de Catalunya, que va ser un dels temes fonamentals de Ramon de Badal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, amic Jaume, sobre què és. Des del 1910, quan recent llicenciat en dret publicava el seu primer article com historiador, i l'any 1970, en què va morir, Abadal va publicar una seixantena de treballs entre llibres i articles, la major part dedicats als segles IX i X. És precisament fruit de la recerca d'Abadal que avui s'identifica aquesta època com la dels orígens de Catalunya, i ell n'és considerat l'historiador pròpiament dit, en el sentit que és qui en va fer la lectura identificadora i creativa més completa. Vist des del present, sembla que Abadal va partir d'una hipòtesi en part heretada de la historiografia anterior, que li deia que abans dels segles IX i X Catalunya no existia i que després ja va començar a existir. I per tant, la gestació, l'etapa més fonamental de la gestació es va produir durant els segles IX i X. La feina de l'Abadal historiador hauria de ser, doncs, verificar la hipòtesi dels orígens abans de l'any 1000 i explicar com es va esdevenir. Va ser el treball de tota una vida, amb interrupcions que va haver de fer, però el treball es va anar perllongant al llarg de tota la vida, en la qual l'historiador va saber combinar el deure de les activitats empresarials familiars amb la vocació per la recerca històrica. Una vocació que el va portar a treballar molt i molt generosament. Altres no ho haurien fet, i aquí està el primer mèrit. Abadal va buscar en arxius i biblioteques els documents anteriors a l'any 1000, els va llegir i estudiar, en va seleccionar les dades més adients per l'objectiu proposat i amb ell es va donar forma a una interpretació dels orígens de Catalunya, que és el més important de la seva producció des del punt de vista historiogràfic, una interpretació complexa. Efectivament, el model vestit per Abadal no és simple, tot el contrari. Com una pintura de paisatge de gran format, és fet de molts elements i molt diversos. Uns han resistit més que altres al pas del temps, com és lògic. Potser ara, a 50 anys de distància, pagaria la pena de fer-ne el balanç en un congrés. Un balanç que hauria d'incloure també la tria o selecció d'elements per al diagnòstic,
aspecte fonamental que ens portaria a debatre històricament sobre el concepte de nació, sobre el procés de creació i desenvolupament de les comunitats nacionals, sobre els elements identificadors del fet nacional i sobre la relació entre Estat i nació. L'Abadal, historiador i polític catalanista, militant de la Lliga Regionalista, tenia sobre aquesta problemàtica les seves idees, que no va poder traduir en acció política, però que va donar a conèixer a través dels seus escrits d'historiador. En ells hi expressa el seu tarannà conservador, que vincula a la formació de jurista, a la formació de jurista, el porta a observar amb especial atenció la conducta de l'autoritat i la legalitat i legitimitat del poder, que posa en relació amb el manteniment de l'ordre, la pau i la justícia. Home de conviccions religioses, en ell va coexistir la racionalitat de l'historiador modern amb la fe i el sentiment del creient. Una mirada a l'interior de les seves obres permet comprendre l'historiador i capir la importància de la seva recerca. Treballava amb documents, sobretot en aquells pergamins petits de lletra carolina que tant estimava. A la seva època, l'arqueologia medieval no existia o quasi no existia. Acumulava, doncs, proves documentals, tantes com podia, i examinava la validesa de les escriptures per establir conclusions amb fermesa. Home de lleis, aplicava el mètode erudit, el fet ben establert, la paraula justa, la idea madurada. Va publicar treballs sobre l'època visigoda i el segle VIII, pocs però importants, alguns recollits al volum primer dels visigots als catalans. La migradesa de les fonts documentals el limitava, encara que les narratives, franques i musulmanes, el van ajudar, per exemple, per estudiar el pas de Septimània del domini got al franc a través de la invasió musulmana, i per investigar l'expedició de Carlemany a Saragossa el 778. Pel segle IX va poder combinar ja les fonts narratives amb les documentals, sobretot els diplomes, preceptes o capitulars carolingis per a Catalunya, i afegir-hi obres de teologia i erudició religiosa. Amb totes va poder bastir una lectura sobre el domini carolingi a Catalunya, que encara avui és la més completa que tenim. Respecte als inicis de l'establiment d'aquest domini, en temps de Carlemany, Abadal estudia la batalla per la incorporació de l'Església goda a l'imperi. És la seva obra magistral, la batalla de l'adopcionisme, que és obra de referència, citada i molt valorada ahir i avui, per tots els estudiosos de la cultura i la teologia de l'època carolíngia. A continuació, Abadal plasma la seva visió del domini carolíngi a Catalunya en un llarg article dedicat al temps de l'emperador Lluís el Piadós. En ell reconstrueix la història política dels anys 814-840. Avançada la dècada dels 60, i ajudat per Jaume Sobrequés, aleshores el seu secretari, Abadal aplegar aquests treballs publicats i donar forma al volum primer, tom primer també, de la Catalunya carolíngia, que comprèn des de la invasió musulmana l'any 711 fins la mort de Lluís el Piadós l'any 840. A partir d'aquí comença un nou regnat, el de Carles el Calb, que va fins l'any 877, que assenyala no només la fi de l'imperi carolingi, sinó també l'inici del procés de dissociació política que portarà al naixement dels principats territorials en tota l'Europa carolíngia. Aquest procés fonamental en la història de Catalunya, Abadal hi dedica els primers comtes catalans, un dels seus millors llibres i del que se n'han fet més edicions.
Li va encarregar, als anys 50, Jaume Vicenç Vives per a la col·lecció Biografies Catalanes. Els primers comptes és, de fet, la història de la marxa dels comtes catalans cap a la sobirania. Per explicar-la, l'autor divideix el llibre en dues parts. La primera està dedicada als orígens de la dinastia nacional i la segona a la conversió dels comtes funcionaris en comtes sobirans. El llibre arrenca amb un capítol dedicat a desfer la teoria de l'historiador Josep Calmet sobre els orígens de Catalunya. Calmet, nascut al Rosselló, exercí, diu Abadal, una mena de dictadura sobre la primitiva història catalana. D'aquesta dictadura en formava part l'afirmació que Catalunya vingué al món l'any 865, precisament, quan, segons Calmet, el rei carolingi Carles II, anomenat el Calb, va separar els comtats catalans de Septimània i els encomanà al marquès Bernat de Gòtia, dibuixant així els contorns de la Catalunya primitiva. Al mateix temps, l'arribada d'immigrants hispans que es van barrejar els comtats amb els indígenes va fer sorgir, diu Calmet, en ple segle IX, una consciència nacional. Abadal s'oposa a aquest plantejament i diu que Carles II no va dibuixar cap perfil geogràfic de la terra catalana, ni va separar els comtats de Septimània, i afegeix: l'aparició d'una consciència nacional als vols del 865 és una fantasia. Desbrossat el camí, Abadal posa la primera pedra de la seva teoria assignant al comte Guifré el Pelós un paper fundacional de la història catalana, en consonància simbòlica amb la llegenda de Guifré el Pelós que glosa. Guifré és tan important en la visió de l'historiador que Abadal li dedica 9 dels 10 capítols de la primera part del llibre. Primer porta la mirada cap endins, a la recerca dels orígens familiars de Guifré. L'avi patern seria el comte Baló de Carcassona, del temps de Carlemany, i el pare, el comte Sunifred de Cerdanya i Urgell, del temps de Lluís el Piadós. Una genealogia que avui sembla encara la més probable. Després, seguint amb la mirada cap endins, Abadal examina la llegenda i la història del comte Salomó, el franc en qui Guifré, segons la llegenda de Guifré el Pelós, hauria venjat la mort violenta del pare, pas necessari pel retorn del llinatge al poder comtal. Passa revista després a l'arribada de Guifré i els seus germans al govern dels comtats per voluntat successiva de Carles II i Lluís II de França, fet que l'obliga a parlar de les dificultats polítiques dels carolingis en aquells moments de la segona meitat del segle IX. L'ocupació i repoblació de la Catalunya central i les fundacions monàstiques, Ripoll i Sant Joan sobretot, clouen aquesta mirada cap endins en temps de Guifré, del temps de Guifré. A partir d'aquí, la visió de l'historiador es dilata i s'obre cap enfora per tal d'observar el que passa a França i a l'Àndalus, la Hispània sarraïna, diu Abadal, i com incideix en la història dels comtats a través de les relacions amicals i hostils que s'estableixen. Punts forts d'aquesta part són el trencament temporal de la legitimitat dinàstica a França amb l'elecció com a rei del comte de París, Odó, i els conflictes interns de l'Església catalana, en els quals s'ensuma ja
una voluntat de separació de l'obediència al metropolità de Narbona. L'estudi de les relacions amb l'Àndalus, que Badal contempla en la llarga durada i que al seu entendre van ser més amicals que hostils, es van enterbolir a finals del segle IX, en temps de Guifré, a causa de l'avanç de les fronteres comtals a la Catalunya central. La primera part del llibre s'acaba amb la mort del comte arran d'una topada amb els musulmans de Lleida, motivada segurament per aquest fet. La segona part es titula La marxa a la sobirania. En els 7 capítols que la composen, Abadal vesteix el més essencial del seu model d'assoliment de la sobirania comtal, que es caracteritza per ser un procés llarg, evolutiu i de contorns temporals indefinits, en què l'accident hi juga més que la voluntat. El primer capítol és l'estat de la qüestió. L'explicació que des de la llegenda de Guifré el Palós, en el segle XI o XII, la llegenda, l'origen de la llegenda, fins a mitjà segle XX, els historiadors han donat de la independència comtal. Aquest capítol està dedicat a això. Segons la llegenda, la sobirania comtal s'originà en un acte jurídic, la donació dels comtats en propietat del rei carolingi a Guifré, que així fou el primer comte català independent. Aquesta idea d'un traspàs de sobirania mitjançant un títol de dret va tenir èxit fins a arribar i va arribar fins al segle XIX, defensada per historiadors com Pròsper de Bofarull i Josep Balari i Jubany. En el mateix segle XIX, però, historiadors com Andreu Avalí Pi i Arimon, Antoni de Bofarull i Joaquim Rubió i Ors van argumentar, aquests historiadors, que la independència s'havia assolit evolutivament a partir del moment, la mort de Guifré, en què la successió comtal esdevingué hereditària. Amb Abadal, aquesta intervenció assoleix la forma definitiva d'un model. Per posar la primera pedra, l'historiador explica les característiques del domini franc, mostrant-ne l'acceptació per part dels potents locals, i avança les hipòtesis sobre les causes de la marxa a la sobirania, que no seria fruit d'un sentiment nacional català, aleshores inexistents, ni d'una voluntat política d'afirmació de l'herència visigoda, una mena de nacionalisme visigot o visigòtic, sinó de la desintegració general del regne franc. Abadal ho diu clarament. La sobirania comtal, diu, nasqué de l'horror al buit polític, la debilitació i anul·lació del poder reial, portar el correlatiu afermament i supremacia del poder comtal. Establerta la premissa i hipòtesi, en els 5 capítols restants es desgrana el doble procés d'afebliment visigòtic i afermament comtal. Abadal comença amb el canvi de conjuntura política en temps de Guifré, que explica el fet decisiu de la successió hereditària a la dignitat comtal. Segueix amb la represa del poder reial carolingi i la seva presència encara a Catalunya a través dels preceptes concedits a jerarques eclesiàstics del país. Passa a analitzar després la presa de consciència de la situació política per part dels comtes catalans que s'allunyen de França, ja no viatgen a la cort carolíngia i, en canvi, estableixen contactes polítics amb la cort pontifícia a Roma, la recerca de la independència eclesiàstica i amb la cort califal a Còrdoba buscant assegurar la pau. El llibre acaba amb l'assalt del Mansur a Barcelona l'any 985, que revela, d'una banda, el fracàs de la pau negociada amb el califa i, de l'altra, la soledat del poder comtal, que no va rebre cap ajut del nord, ni amb bona lògica el podia esperar. A finals del segle X hi havia, doncs, una independència comtal de fet, que sembla més trobada que buscada, encara que també. La de dret no arribaria
fins al tractat de Corbeil del 1285, diu l'Abadal jurista. La pregunta, per anar acabant, és si aquest model explica els orígens de Catalunya. I la resposta és que l'explica parcialment. Els primers comptes, el llibre, Abadal desgrana la fase inicial de construcció del Principat Territorial Català, conegut com a Principat de Barcelona per la identitat dels seus comptes. Abadal tenia les seves raons per aquest enfocament de caire polític dels orígens. Creia, i ho raona en la introducció del seu llibre sobre Pere el Cerimoniós, que la història la fan els dirigents, mentre que el poble, la massa, segueix els grans homes, d'aquí l'atenció que dedica a comtes, bisbes i abats, els comtes Guifré i Borrell, diguem, dels segles 9-10, o a l'abat i bisbe Oliva del segle 11, per exemple. La massa pagesa, els treballadors de l'època, no té més protagonista en el llibre que el poblament de la Catalunya central, que no és poc. I aquesta constatació es pot generalitzar al conjunt de l'obra de Ramon d'Abadal. Per bé que la història dels catalans tracta més que en aquestes altres obres de la pagesia també. En el fons del seu plantejament, que és comú a la tradició historiogràfica dominant fins a la seva època, fins al seu temps, hi ha una qüestió fonamental, racional, que concerneix directament els orígens de Catalunya. Una qüestió que es resumeix en una pregunta, molt simple, eh? Què va ser primer, l'Estat o la nació? Què va ser primer en el temps, el Principat independent o el poble, en el sentit de la comunitat nacional identificada pels de fora i interioritzada pels de dins? Abadal ho té clar. Primer va ser la forma política i després, molt després, el sentiment nacional. Recordo encara, anys 80, un col·loqui al Centre Català de París en què Pierre Bonassi i un altre historiador, Pierre Tuberre, es feien aquesta mateixa pregunta i coincidien amb Abadal, de fet. Abadal ho té clar, doncs, primer la forma política, repeteixo, i molt després, després, el sentiment nacional. Va escriure el llibre, els primers comtes, precisament per tocar de peus a terra i demostrar que els comtes no es van fer independents moguts per cap sentiment nacional. Tot va passar, diu, a l'inrevés, i el llegeixo. L'esprit nacional, diu, el sentit d'unitat, es formaren lentament, com una derivació de la vida política independent del país. Bé, ja ha dit la marxa dels comtes a la sobirania. Però bé, aquí s'expressa d'una manera més senzilla i ho diu així. Es formaren lentament com una derivació de la vida política independent del país. La independència no fou l'efecte d'aquell esperit, en fou la causa. I acabo. Abadal no explica, doncs, els orígens de Catalunya i els catalans com a nació, en el sentit de comunitat nacional, etnocultural, amb consciència de ser, que considera quasi un misteri inaprensible, sinó que explica com es van formar els fonaments de l'edifici polític que en va ser, creu, condició necessària. Ho diu ell mateix. La formació de Catalunya, la seva gestació, fou molt llarga i ningú no podrà dir mai quan net vingué el naixement, perquè les nacions no neixen com els homes en uns minuts, sinó en uns parts perllongats i indefinits. La frase és testimoni de la racionalitat que Abadal introdueix en el discurs historiogràfic. Una racionalitat que l'allunya d'exaltacions romàntiques i que és un servei al país. És per aquest servei, per aquesta racionalitat desmitificadora, basada en una sòlida erudició i per la honestedat de qui reconeix els límits de la recerca històrica, que avui, 50 anys després de la seva mort, ens és grat d'homenatjar
a Ramon d'Abadal. Tot seguit parla el doctor Gaspar Feliu, també membre de l'Institut d'Estudis Catalans, sobre la Catalunya Carolíngia. Gaspar, davant. Bona tarda a tothom. Com és prou sabut, a l'origen de la Catalunya Carolíngia hi ha la iniciativa de Ramon d'Abadal d'editar tots els documents dels comtats catalans fins a l'any 1000, o sigui, globalment l'època de la Catalunya Carolíngia, projecte que va ser assumit com a programa per l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1920. És, per tant, un programa centenari, o més que centenari, si tenim en compte que Abadal havia començat a plegar materials l'any 1911-12, durant la seva estada a París, on va freqüentar l'École de Droit, l'École des Hautes Études i l'École de Chartres, al mateix temps que recollia documentació sobre les fonts legislatives i documentals relatives a la dominació dels reis francs a Catalunya. Aquest projecte inicial aviat es va ampliar a tots els documents de l'època, una comesa llarga i difícil en si mateixa, que contingències personals, polítiques i econòmiques han allargat durant un segle i que gràcies al suport i a l'esforç econòmic de l'Institut d'Estudis Catalans aquests darrers anys serà centenari, però només centenari. Amb la propera publicació del volum 8è, corresponent als comtats d'Urgell, Cerdanya i Berga, s'haurà completat el projecte inicial. La meva comesa avui és explicar ràpidament dues coses. Com ha estat possible dur a terme el projecte i per què ha estat tan lent i difícil fer-ho. Evidentment, explicar un segle en mitja hora obliga a deixar de banda moltes coses, de manera que només em referiré a la persona i a la resta de l'obra de Abadal en aquells aspectes imprescindibles per entendre l'evolució i els problemes de la Catalunya carolíngia. Per començar, voldria assenyalar que fins a la Guerra Civil, Abadal fou un polític doblat d'erudit que treballà intensament en la Catalunya carolíngia, en especial en el volum segon, els diplomes carolingis a Catalunya. En canvi, com a historiador, Abadal és bàsicament obra de la postguerra, del franquisme, de la necessitat de salvar la societat, el país, oposant a la dictadura, la cultura. Després del 39, la difusió, l'estudi i la difusió de la història es convertí per Abadal en el substitut de la política que tenia pràcticament vetada o que va tenir vetada durant molts anys. Això explica en part el destí de la Catalunya carolíngia. Com deia Rubió i Balaguer, Abadal irrompé en el panorama historiogràfic català l'any 1948 amb el llibre sobre l'abat Oliva, seguit l'any següent per l'estudi sobre l'adopcionisme, discurs d'entrada a la Real Acadèmia de Bones Lletres, i a continuació pel volum segon de la Catalunya carolíngia, els diplomes carolingis de Catalunya, la primera part del qual aparegué l'any 1950, en peu d'impremta 1926-1950, i la segona part, el 1952, i, poc més tard, l'any 1955, publicà el volum tercer, Els comtats de Pallars i Ribagorça. Amb aquesta trilogia, Oliva, l'adopcionisme i la Catalunya carolíngia, Abadal quedava rubricat com a historiador de primera fila, categoria que replà als primers comtes, aparegut el 1958. Els primers comtes va ser un gran èxit, va obtenir el Premi al Llibre de l'Any i marcar el canvi de rumb definitiu d'Abadal, que deixà l'edició de documents per a passar a ser un historiador d'ample volada. Sens dubte, sens cap dubte, la història i el país hi van guanyar. En canvi, la Catalunya carolíngia hi va perdre.
De fet, el mateix Abadal, en el pròleg dels contrats de Pallars i Ribagorça, després d'explicar els volums que havien de compondre l'obra, afegia: no és probable que l'autor pugui acomplir una obra tan vasta, però confia que alguns estudiosos la completaran el dia de demà. Tenia raó, però segurament no s'imaginava que el dia de demà pogués ser tan llarg. Dit això, tornem a la Catalunya carolíngia. Acabada l'estada a París, a partir de 1912, Abadal va continuar recollint i transcrivint documents. I l'any 1920, essent president de la Comissió de Cultura i Ensenyament de la Mancomunitat de Catalunya, va obtenir d'aquesta uns diners per a la publicació de documents i altres materials històrics. Evidentment, avui trobaríem estranya aquesta conducta, però a l'època no se n'escandalitzava ningú. Amb la subvenció de la Mancomunitat, Abadal presentà el projecte a l'Institut d'Estudis Catalans, que l'aprovà. I, acte seguit, acompanyat per Francesc Martorell, viatjà a París per a revisar les còpies dels documents. A la tornada, Abadal va treballar intensament a l'edició dels diplomes, de manera que l'any 1923 lliurà a la impremta una part del volum. Una mica massa tard. Una mica massa tard perquè, mentrestant, va aparèixer el dictador, el primer dictador, Primo de Rivera, que va manar fondre les galerades dels llibres escrits en català. L'any 1924, aquestes primeres galerades es van fondre, tot i que l'impremta, Enric i companyia, doncs era una impremta privada. Va ser un cop molt dur, però, per sort, no afectà ni l'original ni part de les proves d'impremta, com Abadal pogué anunciar a la reunió de la Secció Històrico-Arqueològica el 10 d'octubre de 1925. I, a més, l'any següent, rebeu una subvenció de l'institució Patxot que li permetia tornar a començar a tirar l'obra ara a l'impremta de la Casa de Caritat. Però primer problemes de salut i més tard conveniències polítiques van endarrerir el lliurament de la resta del volum. També ho va fer, i en aquest cas va ser una gran sort, el coneixement d'una carpeta de pergamins de l'època que es guardava a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona. Bé, aquí tenim una de les notes autògrafes de Ramon de Abadal, amb la seva lletra petita i clara, que posava al davant dels documents que anava transcrivint. Hi ha una segona nota, que no sé si és lletra seva, em sembla una lletra molt bona, i aquí hi ha un d'aquests documents que es guardaven a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, que va d'altres escrigué i que després van desaparèixer, de manera que només això és el que en tenim. Corregis també per ell mateix, en alguns punts. És un document llarg. Això segurament endarrerí el treball en els diplomes, però encara ho va fer més el fet que, amb la proclamació de la República, Abadal es dedicà sobretot a la política i al periodisme polític, de manera que el text definitiu dels diplomes no fou lliurat a la Casa de Caritat fins al començament d'estiu de 1936. Poc més tard, gairebé immediatament, l'esclat revolucionari que seguia l'alçament militar destruí tot el material manuscrit, tant el que estava dipositat a l'impremta com les còpies i esborranys conservats al domicili de l'autor, que fou saquejat. De tot això, Abadal se n'assabentà ja exiliat a Itàlia. El febrer de 1939 retorna a Catalunya, on hagué de fer front a un procés de depuració costós amb maldecaps i diners i dedicar-se a endegar el seu patrimoni. L'any 1940, però, rebé una alegria. Ferran Valls i Taverner li comunicà la bona nova de que s'havien trobat als magatzems de la Casa de Caritat 34 plecs, 272 pàgines, dels diplomes, plecs que tirats l'any 1926, i d'aquí és on surt el peu d'impremta del primer volum dels diplomes, 1926 per aquests materials, 1950 per la resta. Estimulat per aquesta recuperació i endut per la seva tenacitat, Abadal reprengué la plega de materials dispersos i la reconstrucció dels perduts. El gener de 1946 anunciava que acabava d'endegar la segona part dels diplomes,
El mateix any, com ja ens han dit, o a principis del següent, s'hagué de recloure el sanatori del Puig d'Olena fins a la primavera i ho aprofitar, sobretot, per treballar en el volum, entre altres coses, en el volum de Pallars i Ribagorça. Els diplomes i els comtats de Pallars i Ribagorça van ser els únics volums de la Catalunya Carolíngia publicats a nom de Ramon d'Abadal i publicats en vida seva. Per tant, em sembla que és l'hora de dir-ne alguna cosa. Els diplomes estan a l'altura de les més acurades edicions estrangeres de documents dels sobirans francs, de manera que el llibre meresqué encesos elogis dels historiadors catalans, espanyols i estrangers. El volum sobre Pallars i Ribagorça consolidà aquesta opinió amb un afegit. L'examen de la veracitat o falsedat d'alguns documents de Pallars motivà una polèmica amb el diplomatista francès Georges Tessier, a la qual intervingué també Charles Igonet. El ressò d'aquest debat tingué el benefici col·lateral de donar rellevància internacional, més rellevància internacional encara, a la Catalunya Carolíngia, gràcies sobretot a la convincent defensa que Abadal feu dels seus punts de vista. D'altra banda, aquest volum dels comtats de Pallars i Ribagorça contenia, a més de l'edició dels documents corresponents, un ampli estudi introductori que, en el projecte d'Abadal, havia de encapçalar tots els volums, però que cap dels editors posteriors no s'ha vist encara de dur a terme. És un treball important, sobretot per dues raons. Perquè es tractava d'uns contats amb una història mal coneguda i plena de llegendes, i encara més per l'atenció inusual a l'època que s'hi fa de les realitats demogràfiques i econòmiques, o sigui, per l'aplicació de les noves idees difoses a partir del desè Congrés Internacional de Ciències Històriques de París l'any 1950, de les quals Vicenç Vives seria el gran difusor a Espanya. Sobre aquests volums, voldria assenyalar una anècdota. En cadascun dels dos toms del volum dels diplomes hi havia un full encartat. En el publicat l'any 1950, s'anunciava que el volum primer, el domini Carolíngia Catalunya, la introducció general a l'obra, estava en premsa. En el volum segon, el 1952, en el segon tom, perdó, es deia que el volum primer estava encara en premsa i que aviat apareixeria el volum tercer, corresponent als comtats de Pallars i Ribagorça. Però si bé aquest volum, aquest darrer volum, aparegué realment l'any 1955, com ja he dit, Abadal no publica mai el volum primer. No va ser fins a l'any 1986 que aparegué la primera part del domini a nom de Ramon d'Abadal, mort el 1970, i a cura de Jaume Sobrequés, estret col·laborador d'Abadal, com tots sabem, en els seus darrers anys. El volum aplega 5 articles publicats com a avenços de diferents aspectes del que havia de ser aquest volum, treballs que ell mateix havia revisat curosament, que el mateix Abadal havia revisat curosament en els seus darrers anys. Tot i la seva extensió, aquesta primera part no va més enllà del regnat de Lluís el Pietós, o sigui, no sobrepassa l'any 840. Del que hauria d'haver estat la segona part, Abadal en deixà un tast en dues obres de síntesi, Els primers comtes, d'una banda, i La Precatalunya, col·laboració seva a la història dels catalans, dirigida per Ferran Soldevila i editada per l'editorial Ariel, de l'altra. Deixà també un conjunt de materials, en part redactats i en part amb fitxes ordenades, que l'any 1989 Coll i l'entorn publicà, a nom de Ramon d'Abadal, en el llibre Els temps i el regiment del comte Guifré el Pilós. En definitiva, la segona part del domini Carolíngia a Catalunya està pendent de publicació. M'hi tornaré a referir més endavant. Mentre acabava el segon volum dels diplomes i el de Pallars i Ribagorça, Abadal, que havia sobrepassat els 60 anys, era malaltís i es trobava reclamat per diverses iniciatives editorials i de tota mena, va prendre consciència de que no podria acabar sol la Catalunya Carolíngia. De manera que ja l'any 1951 començà a repartir els seus fitxers entre diversos col·laboradors de confiança, amb l'encàrrec d'enllestir els diversos volums. Així lliurà Josep Maria Font Rius a
els materials corresponents al comtat de Barcelona, Eduard Junyeres d'Osona i els monjos Marta Xonera i Anscari Manuel Mundó al comtat de Manresa, atès que l'arxiu de Sant Benet de Bages es troba a Montserrat. La resta de comtats quedava per més endavant, tot i que Badal va assenyalar Santiago Sobrequés com a persona idònia per fer-se càrrec dels comtats de Girona i Empúries i Pere Ponsic, igualment, pel comtat de Rosselló i els altres territoris al nord de l'Albera. He de dir que, segurament, la dispersió, el repartiment, no va ser una bona idea. Els col·laboradors, tots de gran vàlua, anaren recollint i transcrivint els documents dels quals tenien notícia o dels que s'enviaven els uns als altres, però cap d'ells tingué ni el lleure ni les disponibilitats monetàries que la confecció de l'obra requeria. D'altra banda, sembla que tots esperaven l'impuls de Badal, que en teoria continuava dirigint el programa, però que de fet no intervenia en el treball dels col·laboradors. Per aquestes i altres raons, no es va publicar cap volum de la col·lecció entre els de Pallars, el 1956, com he dit, i el 1999, quan aparegué el comtat d'Osona i Manresa a càrrec de Ramon Ordeig. Poc abans del seu traspàs, el 17 de gener de 1970, Abadal va lliurar a Josep Maria Font i Rius els materials que encara conservava de la Catalunya Carolíngia, que aquest, afegint els del comtat de Barcelona, que ja tenia, dipositar a l'Institut d'Estudis Catalans alhora que plantejava la necessitat d'assegurar la continuïtat del projecte i proposava que, amb aquesta finalitat es creés una comissió responsable de la tutela i la redirecció de l'obra. Aquesta comissió, formada per Miquel Coll i Alentorn, Josep Maria Font i Rius i Manuel Mundó, va ser creada l'any 1971. Els comissionats, després d'examinar l'estat dels diferents volums, mantingueren els encàrrecs anteriors i encomanaren a Manuel Riu, Sabrià Baraut i Lluís Cerdà la confecció del volum corresponent als comtats d'Urgell, Cerdanya i Berga. Molt aviat, però, la mort prematura de Santiago Sobrequés l'any 1973 va deixar el volum de Girona en mans del seu fill Jaume, que hi anava treballant amb l'ajut de Sebastià Riera i Manuel Rovira. Més tard, Antoni Pladevall i Miquel dels Sants Gros es feren càrrec del volum d'Osona, del comtat d'Osona, a la mort d'Eduard Junyent l'any 1978. De fet, les dècades dels anys 70 i 80, la feina va avançar molt lentament i amb llargs períodes d'inactivitat. La mostra més clara d'aquesta situació és, segurament, la singladura del volum 6è, els comtats de Rosselló, Conflent, Ballestí i Fenollet. La història, més ampla, es pot veure al pròleg que Manuel Mundó va escriure per aquest volum. Recordem que la idea d'encomanar-lo a Pere Ponsic ja l'havia avançat a Badal l'any 1951. Però no sembla que ningú contactés amb ell en aquest sentit fins que, entre 1968 i 1972, Mundó i Ponsic coincidiren diverses vegades en els cursos d'estiu sobre el romànic que celebraven a Cuixà. Tot i això, la col·laboració de Ponsic no es formalitzà fins a l'any 1986 i no es va concretar fins a l'any 1999, mesos abans de la seva mort el 23 de desembre d'aquest any. Sortosament, en aquest espai de temps, en aquests mesos, el treball va ser intens. Ponsic, que de temps es dedicava a recollir i transcriure documents d'aquests comtats, anar lliurant en diverses tongades originals i transcripcions i, a la seva mort, es disposava de l'ossada documental del volum gràcies a la feinada que hi esmerçaren Mundó, Pladevall i Rafael Ginebra. D'altra banda, com que no es veia que la Catalunya Carolíngia avancés gaire, alguns dels col·laboradors van publicar pel seu compte la documentació de què disposaven, com Sabrià Baraut, que entre 1978 i 1981 publicà a la revista Urgèlia els documents de l'Arxiu Episcopal d'Urgell anteriors a l'any 1000, després va seguir fins al 1200, i Eduard Junyent, que ell no ho veia en vida, però l'any 1994 va veure editat
el diplomatari i escrits de l'abat i bisbe Oliva. La situació poc falaguera que acabo de descriure es capgirà a la dècada dels 90 amb una vigorosa empenta que avui ens permet veure la llum al final del túnel. L'any 1990, Mundó va sumar al projecte Ramon Ordeig, la tasca del qual ha estat decisiva. En poc temps si tenim en compte la magnitud de l'obra, no vol sortir. Aquí. Ordeig va tenir llesta l'edició del volum quart Els comtats d'Osona i Manresa, publicat el 1999. Alhora, ajudar a completar el volum cinquè, Els comtats de Girona, Besalú, Empúries i Peralada, aparegut l'any 2003, a cura de Santiago Sobrequer, Sebastià Riera i Manuel Rovira, amb la col·laboració de Ramon Ordeig. També va acabar d'endegar l'edició del volum sisè, Els comtats de Rosselló, Conflent, Vallespí i Fenollet, publicat l'any 2006, a cura de Pere Ponsigna, acabo de parlar, però revisat i completat també pel mateix Ordeig. I, posteriorment, Manuel Riu li traspassà l'encàrrec de completar el volum 9è als comtats d'Urgell, Cerdanya i Berga. Poc més tard de la incorporació d'Ordeig, a mitjans de 1991, Font Rius i Mundó van encomanar a Pere Puig l'elaboració del volum 7è, corresponent al comtat de Barcelona. Puig acceptà la comesa, però demanà l'ajut d'una altra persona, atès que tenia altres obligacions que no podia descurar. El primer col·laborador va ser Joan Josep Busqueta, però aviat ho hagué de deixar traslladar-se a Lleida. El substituí Ignasi Bages, que ha estat l'altre editor del volum, publicat l'any passat. Mundó havia mort el 2012, i Font i Rius el 2018, quan ja els tres toms que componen el volum estaven a punt del tiratge definitiu. Pel que fa al volum 8è, Els comtats d'Urgell, Catalunya i Berga, la publicació està prevista per aquest any, aquí, si veieu, hi ha un peu d'imprenta del 2017, que era la primera previsió, però, en fi, i surt aquest any, estarem tots molt contents, i com ja he dit, en principi es col·laborarà amb ell el projecte de Ramon de Badal. Tot i això, la Catalunya Carolíngia comptarà encara amb un volum 9è, un volum d'apèndix. És normal que en una obra centenària hi hagi documents que s'han conegut després de la publicació del volum corresponent, de fet encara en va apareixent algun, o bé s'han trobat originals de documents que no es coneixien per còpies, o s'ha demostrat la fidelitat o la falsedat d'alguns documents, s'ha canviat la datació, etc. El volum publicarà també els documents epigràfics, fins ara descurats, i un registre dels documents de tots els volums, per ordre cronològic, que pensem que podrà ser molt útil pels historiadors. En total, la Catalunya Carolíngia haurà publicat gairebé 5.000 documents reals. Si fem la suma dels volums surten més perquè hi ha remissions, però els documents reals són exactament 4.956. D'aquest conjunt, més de 2.000 són pergamins originals, amb uns pocs papirs, 3 o 4. I aquests documents originals són més d'un 40%. Això sí, amb una gran diferència entre els volums. Pràcticament són inexistents els comtats de Pallars i Ribagorça, mentre que són gairebé dues terceres parts els d'Osona i Manresa. A més, cada volum compta amb unes introduccions molt completes sobre la geografia i la història del territori corresponent, la procedència dels documents i sovint les peripècies de la seva conservació i aspecte encara més important, un estudi detingut dels documents considerats falsos que en gairebé dos volums es publiquen en apèndix amb indicació de les raons de la discussió de la consideració de la seva falsificació. Quan l'any 2009
Fonerius i Mundó van plantejar, per motius de salut i edat, que era l'hora de deixar la direcció, Manuel Riu i Antoni Pla de Vall, que havien col·laborat llargament en l'obra, estaven destinats a ser els continuadors. Però, en aquell moment, no es trobaven en disposició de prendre el relleu. I així fou com la direcció de la Catalunya Carolíngia recaigués sobre Josep Maria Salrach i jo mateix. I hem aportat l'ajut que hem pogut, més que no pas direcció, atès que els volums que quedaven, el volum de Barcelona i el volum d'Urgell, estaven molt ben encarrilats. Però ens queda una tasca que creiem que és una obligació moral que tenim com a directors del programa. L'elaboració, una tasca feixuga. L'elaboració de la segona part del volum primer, el domini Carolíngia Catalunya, sense el qual l'obra quedaria coixa. A l'hora, però, de posar-nos a la feina, hem hagut d'afrontar un dilema important. Havíem de ser fidels a l'obra de Badal abans esmentada, limitant-nos a integrar-la a les obres a la Precatalunya i els primers contes, limitar-nos a integrar-les i a posar-les al dia, o havíem de presentar la nostra visió actual, més de mig segle, més tardana, i influïda inevitablement pels canvis en la historiografia i per la nostra visió de l'època. Tota l'obligació, la necessitat i la voluntat de tenir en compte l'obra de Badal no vam dubtar gens en què havíem d'escriure des d'avui, amb un esquema nou, i fins i tot si en aspectes concrets la nostra proposta difereix de la del mestre o la contradiu. Pensem que Badal no hauria volgut una altra cosa. No voldria acabar sense agrair el treball i la dedicació de la munió de persones que han treballat a l'obra. Deixo de banda els que han sortit de les portades per a concentrar-me en els altres. I, òbviament, la llista encara és llarguíssima i no els citaré pas tots. De fet, indicaré uns pocs noms més representatius. Jordi Rubí i Loix, que va ser el primer ajudant de Badal, Manuel Riu i Antoni Pla de Vall, que van fer feina fosca durant molts anys, Rafael Ginebra, sense la paciència i la perícia del qual han desentrellat les transcripcions de Ponsic amb una lletra enverinada, el volum sisè no hauria estat possible, i Jordi Bolós i Víctor Hurtado, que a partir del volum d'Osona han traçat els utilíssims mapes que acompanyen els diferents volums. A tots ells, els citats i els no citats, el nostre agraïment com a directors i el de l'Institut d'Estudis Catalans, que en aquest aspecte representem. Res més. Moltes gràcies. Gràcies. Clausurar aquesta sessió d'homenatge la doctora Marta Prevosti, que ens parlarà de l'obra dels precedents antics a la història de Catalunya. Marta, endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom. Aquest llibre, Els precedents antics a la història de Catalunya, és un llibre singular que es va publicar el 1967 a la Biblioteca Selecta i que dona una visió completa dels coneixements d'arqueologia prehistòrica i història antiga de l'àrea catalana. Singular, dic, perquè està escrit per un autor que no n'era especialista. La seva especialitat, com ho hem vist, era la Catalunya carolíngia, però és una mostra de lo que era el personatge. En aquella època no hi havia gaires llibres que donessin aquesta visió de conjunt. De fet, hi havia el llibre de Serra Ràfols del poblament prehistòric de Catalunya, publicat el 1930, i el de Miquel Tardell, publicat el 1962, Les arrels de Catalunya, a la col·lecció Biografies Catalanes dirigida per Vicenç Vives, però tots dos estaven centrats en la prehistòria. No hi havia, doncs, un llibre sobre prehistòria i història antiga de Catalunya. Per tant, el llibre ve a cobrir aquesta mancança. És un llibre, clarament, el fruit d'un interès de tota la vida de l'autor pels períodes anteriors als de la seva especialitat, sobre els quals havia anat fent-se tota una opinió. De Badal escriu en el tot característic de l'època,
S'exposaven els coneixements i a l'hora d'interpretar-los es feia volar una mica la intuïció d'una forma que avui no trobaríem prou rigorosa. Però és el que es feia a l'època. L'autor comença advertint de les greus incerteses en què es mou el món de l'arqueologia. Fa una ràpida revisió de la prehistòria més antiga de la península Ibèrica, que comença amb el plantejament del tema dels orígens de les poblacions prehistòriques. I aquí tenim aquesta cita. Aquests primitius habitants que podríem anomenar indígenes, qui eren? Com eren? De quan eren? I d'on vingueren? L'origen de les poblacions. És aquí una qüestió recurrent a tot el llibre, un tema que preocupa l'autor de forma constant. Per a l'origen de les poblacions prehistòriques, recull les tendències de l'època que ja situaven en el Pròxim Orient l'origen de les poblacions humanes. Aquesta idea és ben clara i recorre totes les etapes prehistòriques. Ara bé, no són tan clars els mecanismes d'expansió de les poblacions. Especialment, pensa l'autor, i ho repeteix de forma reiterada, que les poblacions arriben a la península Ibèrica tant pels Pirineus com per l'estret de Gibraltar, i ho cobra a partir d'aquesta base. Des dels anys 70, Miquel Tardell, que va treballar al Marroc entre 1948 i 1955, s'havia adonat que la connexió africana amb la península Ibèrica era una construcció errònia. La teoria africanista planava sobre el conjunt de la prehistòria i la història de la península Ibèrica i era utilitzada per a fonamentar moltes de les idiosincràcies que s'atribuïen a la història i la cultura hispànica fins als nostres dies. Tarradell es va adonar que la connexió havia funcionat bàsicament pels Pirineus i pel Mediterrani, i no pas per Gibraltar. Tant en el Paleolític superior, en el Neolític, en l'edat dels metalls. Ho repassa amb les explicacions ben fonamentades dels estudis dels materials i ho publica en diversos llocs, per exemple, les Arrels de Catalunya, que he citat ja. De Badal ja ho havia de conèixer i, a més, explica en el llibre i dona les gràcies a Miquel Tardell d'haver-ne fet una lectura i a Serra Ràfols també. Però es percep, doncs, la resistència de Ramon de Badal a canviar uns esquemes tan arrelats en la prehistòria i la història tradicional d'Espanya en la teoria de l'africanisme. L'entrada de l'agricultura segueix tenint el mateix ressò de la prehistòria. Escriu, i cito a Ramon de Badal, l'agricultura i la domesticació d'animals, permetent la reserva d'aliments, atenuaren l'angoixa atribuladora de la fam, donaren lloc al lleure amb totes les seves felices conseqüències. En aquella mateixa època, revolucionaven el món dels estudis de la prehistòria els descobriments de Marshall Schallins, segons el qual els pobles caçadors i recol·lectors passen menys fam que els agricultors. Marshall Schallins era un prehistoriador americà amb una forta formació d'antropologia cultural i va fer les seves deduccions a partir d'estudis d'antropologia comparada. I les seves teories, s'ha de dir, encara s'aguanten avui a 2020. A l'època de Ramon de Badal, a l'època en què escriu Ramon de Badal el seu llibre, en la dècada dels 60, s'ha de dir que els estudis de Marshall Schallins encara no havien tingut cap ressò al nostre país. Vull dir que l'autor no podia pas conèixer aquestes teories, però simplement ho explico perquè il·lustra la forma en què de Badal doncs, omple d'intuïcions de vegades poc fonamentades el seu llibre. També escriu l'autor, i ara torno a citar a Ramon de Badal, comença el punyent dualisme de rics i pobres.
el neolític, estem encara al neolític, comença el punyent dualisme de rics i pobres, fill de la contradicció entre l'activisme i la ganduleria, amb les lluites, ambicions i guerres consegüents. Aquí surt a relluir el seu pensament i també sobre aquest tema Marshall Charlins havia escrit que la quantitat de treball per càpita augmenta amb l'evolució de la cultura i la quantitat de temps lliure disminueix. I això és una realitat que arriba fins als nostres dies d'una forma claríssima. Vull dir que el temps lliure, cada vegada, com més complex es fa la societat, cada vegada el temps lliure és menor. Això és molt clar. Ara bé, l'autor l'encerta en un dels seus capteniments principals, el d'esbrinar de quines poblacions deriven les actuals de Catalunya. Considera que els primers pobles agricultors, els neolítics, que arriben al país, constitueixen, i torno a citar-lo, la base fonamental ètnica de la nostra població, com els nostres veritables avantpassats, aquells que podrem anomenar pròpiament els pobladors indígenes, els que ja havien de quedar assentats definitivament sobre el país, constituint el fons de població sobre el qual s'anirien operant després els empelts dels nouvinguts i la recepció de noves cultures. Aquí s'acaba la cita. Efectivament, amb posterioritat, els estudis genètics han indicat que la població de l'àrea catalana és diferent de la de la Meseta i de Portugal i té una major antiguitat, que sembla correspondre a l'arribada dels primers agricultors. Seria, per tant, preindoeuropea. I encara més antiga sembla la població del País Basc, i Rioja, i Navarra, i l'Aquitània. El País Basc, el que era originàriament molt més gran que el que és ara, que sembla anterior al neolític. Lapons i bascos són les poblacions més antigues d'Europa, que s'han demostrat els estudis de Cavallisforza i en l'àrea peninsular de Beltrán Petit. La població neolítica es va expandir a partir del proper Orient via marítima i via terrestre per Europa. Així explica com van arribant els contactes, influències de les altes cultures del proper Orient a les costes mediterrànies de la península Ibèrica, les colonitzacions, els indoeuropeus. Els indoeuropeus és un tema de moda a la seva època, ocupa un espai important i es deté a descriure tot el fenomen euroasiàtic. Explica les migracions indoeuropees, la constitució del poble fenici, la dels doris, les navegacions i colonitzacions que van fer uns i altres. En essència, aquest tema l'explica d'una forma que és encara força vàlida. Sí, bàsicament s'han de pujar una mica les cronologies, però s'aguanta. Això significa que l'autor estava al dia, perquè en aquells moments sí que l'esquema que relata era relativament nou i ell el relata correctament. El mapa que reprodueix procedeix de les arrels de Catalunya, que devia ser una font bàsica per ell en aquest llibre. La influència grega a l'àrea catalana, a través d'Empúries, segons l'autor és ponderada. Tan poc transcendent li sembla la presència grega a Catalunya que especula que la cultura ibèrica devia ser el fruit de la influència de l'estat de Tartessos sobre la població neolítica de les àrees de Múrcia, València i Catalunya. Tartessos se situa a la desembocadura del Guadalquivir. Actualment està clar que la iberització coincideix amb la fundació d'Empúries, i que és el fruit d'aquesta influència grega i fenícia sobre el substrat poblacional, tot i que hi ha autors que també donen una importància primordial a l'evolució interna, autòctona. De Badal té una gran tendència a explicar fenòmens de la prehistòria o de l'antiguitat com a precedents de processos actuals, de forma, ja dic, purament intuïtiva. Així, per exemple, pensa que amb la desfeta de la cultura tartèssica als 500 abans de Crist, forts elements de la població tartèssica es devien espargir pel litoral de Múrcia i fins a Catalunya. I escriu una cosa que jo encara és ricara,
I encara aquest lligam especial, difícilment comprensible i encara vivent, que uneix amb especial simpatia catalans i andalusos, lligam que fa que aquests, en veure's obligats a expatriar-se, triïn Catalunya per sobre de Madrid. En un altre punt, tracta de les invasions germàniques del segle III a la província Hispània Tarraconensis, amb les destruccions de ciutats i viles rurals, entre les quals descriu la destrucció que detecta Marià Ribes a la vila de Torrellauder. I escriu: ell suposava la destrucció del segle V de la vila, però jo penso més encertat d'atribuir-la a aquesta invasió del III, molt més malèfica. I encara hi torna a insistir més endavant, tot fent una reflexió sobre el que significa la crisi del segle III i el Baix Imperi Romà. I diu: els dos cadàvers de la vila Llauder són molt indicatius. Aquí un reflexiona altre cop que no es pot fer per intuïció l'atribució d'uns estrats, d'unes excavacions arqueològiques a un segle o a un altre. Es fan en base als materials arqueològics, als fòssils directors, essencialment a les ceràmiques que donen la cronologia amb força precisió. I jo he excavat també a Torrellauder i he llegit tota la informació sobre la vila i els puc dir que aquests esquelets i aquests estrats on es troben són, com molt bé va classificar-los Marià Ribes, del segle V, o fins i tot del VI, i no del III. En canvi, Ramon d'Abadal té comprensions molt positives, com la que considera que les tribus ibèriques de l'àrea catalana, que citen els autors clàssics, responen a una realitat geogràfica. I aquí el torno a citar. Bàsicament, al meu entendre, les divisions obeeixen a un postulat geogràfic determinat per la contextura del país. Sobre aquesta contextura s'agrupen naturalment les gens concordants en circumscripcions i s'hi estableix la vida interna de relacions privades. Aquestes circumscripcions corresponen aproximadament a les comarques vivents. L'última etapa és la concreció d'aquestes relacions en entitat política més o menys fluctuant i imprecisa. I encara que pel final del llibre torna sobre el tema, diu: les actuals demarcacions diocesanes ens permeten encara avui, moltes vegades, entendre a través d'elles i en línies generals la situació preromana més antiga que ens sigui donat d'escrutar. I això, aquí s'acaba la cita, I això és degut a que l'organització en bisbats, els orígens del cristianisme, es va fer sobre les estructures político-administratives de la ciutat romana. I l'organització de l'Església ha estat molt més persistent que la política. El primer, de fet, que es va donar d'aquest fenomen va ser Pere Bosimpera. Acaba el poblament primitiu i les colonitzacions amb una descripció detinguda del procés de la conquesta romana, plena de cites de Livi, amb ressons d'una detinguda lectura de Schulten, descriu la visió clàssica dels segles II i I abans de Crist com a etapa d'exacció dels indígenes per part dels romans i presenta la veritable romanització del país a partir d'August. Amb tot, interpreta el segle I abans de Crist i les guerres civils a la península i a les terres catalanes com una etapa d'acostament entre romans i indígenes que va a favor de la propera etapa d'incorporació a l'imperi que representa el període a partir d'August. Un tema realment molt ben vist que ha estat fruit de moltes discussions entre els especialistes i que en els darrers temps s'ha anat confirmant que efectivament és així. L'entrada a l'imperi amb el regnat d'August rep el títol significatiu de la romanització. Considera que quan es romanitza, de fet, a fons, el país, és a partir d'August. Fa reflexions força interessants de tipus transversal,
amb la que diu: totes les invasions de gots, de moros, de francs, totes les immigracions d'hispans, de jueus, d'orientals, de francesos, d'andalusos, que hem pogut sofrir del segle V ençà, per molt que ens hagin afectat, no han aconseguit esborrar la continuïtat del fons bàsic de la nostra població. En el poble català actual existeix un sector, encara avui probablement el més nombrós, segurament el que continua donant el to, que si podíem establir les genealogies familiars, trobaríem que deriva d'aquella població que durant vora 700 anys visqué damunt la terra catalana sota regiment romà. Aquí cau la cita, eh? Valora dues herències fonamentals, el cristianisme i la llengua llatina. I fa un discurs sobre el procés de canvi de l'ibèric pel llatí, de la llengua ibèrica per la llengua llatina, basat en la intuïció, per bé que molt ben descrit, com a procés de substitució de la llengua del país colonitzat per la llengua de poder. Escriu dels romans, i torno a citar-lo, sobre la cristianització i la llatinització assumides en aquell període pels nostres avantpassats, reposa encara el nostre fons humà actual. I com que el que ens passà a nosaltres, els hispans peninsulars, passà als gals continentals i als itàlics mediterranis, ens trobem formant part de la unitat de civilització que persisteix en el fons bàsic de tots aquests pobles. Record de la llarga convivència dins l'imperi romà i penyora d'una comunitat espiritual. Ramon d'Abadal no pot evitar mostrar-se europeista. I el torno a citar. La nostra romanització torna a prendre actualitat i ens assenyala la direcció a seguir, gairebé diríem que ens dibuixa el quadre europeu on ens hem d'inscriure, amb una tal acuïtat que tot intent de desviació fora un desori. Recordem que estem a finals dels 60, eh? Reflexiona sobre la transcendència de la romanitat en allò que anomena post-romanització erudita, que consisteix en la pervivència del llegat romà jurídic, literari, polític, estructural, que persisteix en les monarquies, en la Renaixença carolíngia i més tard en el Renaixement. I trenca mites, tot seguint Miquel Tarradell, i el torno a citar. No es pot inventar una Espanya i una Catalunya en un temps en què no existien espanyols ni catalans. Ni es pot qualificar Viriat d'heroi espanyol ni Indíbil d'heroi català. Si els fos donat ressuscitar i veure com a tals els han aixecat monuments, els rodaria el cap, no hi entendrien res. Com penso que un Cervantes reviscut el deixarien astorat tantes coses com li han volgut fer expressar en el Quixot i que a ell se li havien ben escapat. Tota la ironia. En descriure la societat romana, diu, la família romana, que en els seus orígens ja és presentada com un model de comportament i solidaritat, es mantingué ferma i sensible, sobretot en les classes mitjanes i àdoc populars. Altrament, no es comprendria el dret familiar que Roma creà. Aquesta frase em sembla fonamental. Respon a una comprensió fantàstica de Ramon d'Abadal d'adonar-se de la importància que té el fet que la vida recolzi en uns valors ferms que se segueixen amb disciplina i que aquests valors tenen una traducció en un sistema legal com a eix de funcionament de la societat. Té Ramon d'Abadal aquests flaixos fantàstics. Seguint amb l'economia, dedica el capítol 7 a l'agricultura i la ramaderia. Per fer-ho, segueix literalment Maria Ribes, que havia fet el seguiment arqueològic del Maresme des dels anys 20 del segle XX, que havia excavat
o seguit el desmantellament de nombrosos establiments rurals al Maresme. Maria Ribas era dibuixant i un gran aficionat a l'arqueologia, però no tenia la preparació professional profunda de coneixements del món clàssic necessària per avaluar les restes romanes. Serra Ràfols, primer des del Servei d'Arqueologia de l'Institut d'Estudis Catalans i després de la guerra des de la Comissaria d'Excavaciones Arqueològiques, li feia el seguiment i en ocasions l'ajudava a interpretar les troballes. És cert que la informació que proporciona Ribas sobre el Maresme és d'un valor incalculable. Juntament amb la de Pere Giró, el Penedès, i amb la de Josep Estrada, el Vallès, pocs conjunts de dades més hi havia a disposició a l'època, com a conjunts sòlids. La resta eren excavacions escadusseres i disperses pel país. El volum notable d'informació era el de Marià Ribas sobre el Maresme, està clar, tot i que era una informació que calia processar. Per tant, d'Abadal fa la tria correcta, que és explicar el Maresme, que és el millor exemple, com a exemple, per bé que la narració de vegades resulti pobra. Hi ha alguna observació interessant, com per exemple quan observa que els ibers havien habitat a les muntanyes i en canvi els romans amb llurs viles es desplacen cap a la plana. És una reflexió a grans trets, però substancial, perquè determina el canvi de tipus de poblament. Miquel Tarradell, el 1962, havia escrit el capítol de romanització i cristianització dels moments crucials de la història de Catalunya, de Jaume Vicenç Vives, i el 1963 va publicar el capítol Prehistòria i Antiguitat de la història dels catalans, de Ferran Soldevila. Allí, sobre el món rural català, l'autor considera que no hi va haver gran latifundisme, sinó un predomini de la propietat mitjana. Ramon d'Abadal, en aquest capítol, també fa una llarga disquisició purament intuïtiva sobre la propietat i arriba a la conclusió que el Maresme devia regir la petita propietat. Què vol dir per a d'Abadal petita propietat? Pels romans, petita propietat era una extensió de fins unes 20 hectàrees, o sigui, 80 llogera. És molt curiós que en aquests capítols que els he citat de Miquel Tarradell, l'autor, Miquel Tarradell, es recolza també en les seves reflexions en els documents de propietat del moment immediatament posterior al repoblament estudiats per Ramon d'Abadal, que assenyalen les velles fites de propietat romanes com a base de les noves i fa la suposició que el panorama dels conreus de cada hisenda s'ajusta a allò que devien ser les viles romanes i que perduraven aleshores i que han sobreviscut fins a l'arribada de la mecanització del camp. Efectivament, en posterioritat s'han intentat aproximacions a les grandàries mitjanes de les propietats romanes de les viles del Maresme i han resultat ser de tipus mitjà. Aquest encreuament a mi, com a mínim, em fa molta gràcia, la veritat. L'avaluació que fa Ramon d'Abadal de l'entrada al Baix Imperi és altre cop un exercici de lucidesa. Per mi és la part més interessant del llibre. Transmet molt bé que la recuperació de l'imperi, un cop superats els 50 anys d'anarquia militar del segle III, que malgrat els esforços de Dioclecià i de Constantí, no aconseguirà tornar a l'estat de l'alt imperi. I el cito. Diu, en conservarà certament molts records i supervivències, però serà estructurada amb molts elements nous. La divisió entre alt i baix imperi és molt més que una divisió cronològica. És la divisió de dos mons, assentats en bases ben distintes, sobre realitats ben diferents. I en un altre punt diu, s'acaba el període de la història romana conegut com el de la civilització urbana per entrar en un nou règim de ruralització. I descriu molt bé
l'evolució tardana del colonat en les seves diferents variants i fins als serfs encasats, que és un fet fonamental per entendre l'època, com també ho és l'evolució de la propietat, creixent en poques mans i cada cop amb més poder front als poders públics, els latifundistes, clar, els que acumulaven la propietat, de tal manera que fins i tot els petits propietaris que subsisteixen també acaben havent de lliurar-se a la protecció o al patronatge dels potents, per descomptat que canvi de servituds i obsequis obligats. La divisió de la població entre honestiores i humiliores indica l'extinció de les classes mitjanes, evolució transcendental que, observa, durarà segles i segles. De Vidal dedica els dos penúltims capítols al cristianisme, que per la seva transcendència no podia faltar. El darrer capítol descriu la presa de Roma per Alaric, el 410, i la fi del món romà. I en la descripció del Baix Imperi, Ramon de Vidal, com no podia ser altrament a la seva època, parla de decadència, tal com es feia en aquells moments. Avui on prefereix parlar de canvi. Considera l'època visigòtica com una continuïtat de la romana, com una aposta del romanisme. En canvi, l'inici del món medieval creu que cal situar-lo amb l'entrada dels moros. Ramon de Vidal, i ja per anar acabant, demostra ser un veritable humanista, interessat a conèixer els precedents de la història de Catalunya, i no sols els precedents immediats, sinó tota l'evolució del país, des de la prehistòria. Era un personatge que llegia, que estava al dia, que s'interessava sobre les novetats, les jutjava i opinava. El llibre és el fruit del capteniment de Ramon de Vidal d'anar a les arrels dels fets històrics. S'ocupa amb insistència dels orígens de les poblacions, ja ho hem vist, de les poblacions prehistòriques, de la ibèrica, de la romana, i manté amb insistència que la població no ha canviat gaire, que les aportacions de pobles forans han sigut més aviat minces a Catalunya, clar. La població romana li sembla poc diferent de la ibèrica romanitzada. Hi ha uns prejudicis que recorren tot el llibre. Creu que les cultures que es van desenvolupar a casa nostra no van ser mai punteres. Els corrents de la prehistòria sembla que arribaven una mica a la fi del món. Els grecs no van tenir gaire ressò al país. Les ciutats romanes van ser petites i pobres, i especialment la pagesia poc romanitzada. Després d'explicar la societat i l'economia romana, escriu, el cito, és clar que tot aquest quadre econòmic i social que acabem de presentar té el seu màxim exponent en la ciutat mateixa de Roma. A la nostra terra, llevat de Tarragona, Empúries i Barcelona, els reflexos foren molt tènues, tanmateix existents. Potser en fa un gramassa des del meu punt de vista. A l'època de les colonitzacions, l'àrea catalana no va ser com la siciliana o el sud d'Itàlia, que es van convertir en la Magna Grècia. Però els grecs van exercir una influència sobre el país i la cultura ibèrica. I en època romana, la Hispània Citerior era una província més, està clar, dins de l'imperi, però una de ben romanitzada i de molt antic. La plaça del Fòrum de Tàrraco, per exemple, era la major de l'imperi després dels fora de Roma. A les ciutats romanes dels països catalans es vivia amb el dret romà, amb estatuts municipals o colonials propis, amb una societat i una economia estructurada a la manera romana, amb les tècniques romanes, i es comerciava dins del gran mercat mediterrani del moment. No cal menystenir-ho, em sembla. Potser manlleva aquest menysteniment de la visió de Miquel Tardell, que també hi tendeix, que havia escrit en aquest sentit i crec que
una mica ho feia perquè valorava molt la cultura ibèrica i el desenvolupament autòcton. Però, per Ramon de Badal, la separació entre Orient i Occident en el Baix Imperi és enormement transcendental, perquè pensa que l'Orient de l'Imperi era la part dinàmica i rica de la qual, en produir-se la separació, Occident deixa de participar. Això li sembla fonamental per entendre què va passar, per entendre la caiguda de l'Imperi d'Occident, en deixar de participar de la part més dinàmica, no? Més culta. Certament, és una visió profunda i important, que de fet està en la base de la visió que comentava de considerar l'àrea catalana, l'antiguitat, com un lloc allunyat dels centres de cultura i de l'economia de l'època. Acabem amb unes paraules del començament del llibre. Ni fenicis, ni grecs, ni cartaginesos, ni romans, ni gots, ni sarraïns, menys encara els francs a Catalunya, pesaren gaire en la població relativa de la península. N'arribaren, evidentment, fornades. Però bon cop espargits pel país, en nuclis comarcals o dispersos arreu, acabaren per quedar fosos dins la massa d'una antiga població que ni fou en general escombrada ni deixà de continuar constituint la base ètnica del poblament. Aquí està una mica el fonament del que ens vol dir al llarg de tot el llibre. Moltes gràcies. Gràcies a tots els que heu intervingut. Espero que això ho puguem llegir, perquè seria... Jo crec que heu repassat molt bé la transversalitat aquesta de l'obra de Ramon de Badal. Tampoc no heu amagat que hi ha coses que el pas del temps, evidentment, doncs fa canviar, perquè els coneixements augmenten, canvien moltes coses, però jo crec que ha estat molt interessant. Felicito molt els que han tingut la iniciativa d'aquest homenatge. Espero amb delit els actes de l'Acadèmia i recordo a Jaume Sobrequés que s'ha compromès a editar el dietari. O sigui que ell, que és, fa tants anys que es dedica a l'edició, diguem-ne, espero que ho farà. Moltes gràcies a tothom. Bona tarda.